conseqüències directes de tota aquesta pandèmia que s'ha aguantat bàsicament per l'esforç que cal reconèixer del conjunt de professionals, metges, infermeres i de tots els nivells professionals. Davant d'un sistema sanitari públic ja debilitat per molts anys de retallades i amb un funcionament públic-privat únic a l'Estat que potencia la desigualtat entre el territori, els centres, els usuaris i els treballadors i que amb l'afectació de la pandèmia del Covid ha quedat ferit de mort, volem evidenciar que per part dels nostres gestors polítics no hem trobat res més que agraïments públics amb discursos buits de contingut i inacció. Aquells aplaudiments dels nostres representants des de l'hemicicle a l'inici de la pandèmia s'han convertit en un silenci ofensiu pel sector. Les decisions que pren el Parlament de Catalunya són la legítima representació del poble de Catalunya i, per tant, sol·licitem l'íntegre compliment de tots els punts aprovats. Equiparar les condicions laborals i salarials de tot el personal sanitari del sistema públic de salut amb independència del prestador pel qual treballen. Establir unes ràtios professional-usuària que contemplin les realitats econòmiques i socials dels territoris i que permetin una correcta assistència i redueixin l'actual càrrega laboral. Dotar d'estabilitat al personal sanitari augmentant l'oferta pública de places per posar fi als contractes temporals i eventuals, garantint una contractació estable i de qualitat. Planificar la creació de més professionals sanitaris atenent a les necessitats demogràfiques actuals, la demanda assistencial real i l'increment de plantilles estructurals necessàries per poder donar resposta a la necessitat de relleu del personal que es jubilarà els pròxims anys. Ampliar les places de formació especialitzada IR i MIR. Proporcionar facilitats per tal que professionals de la medicina familiar i comunitària vulguin exercir a les zones rurals. Destinar el 25% del pressupost de salut a l'atenció comunitària. Eliminar les tasques burocràtiques.